És un missatge per a l'Isaac i un missatge per al Ramon. He vist com us heu conegut, com he sabut de com us heu conegut i com va ser que l'Isaac, que és una pregunta que m'havia fet moltes vegades, com és que l'Isaac ha agafat la llicència del casino i no li ha donat la vida amb el maco que ha deixat del saló. Bueno, en definitiva, per una sèrie de casualitats, coincidències, jo em trobo ara que he trobat un elixir, com una mena d'elixir, que és donar-li vida al casino castellanenc i per altra banda fer dels pollastres de Can Ramon una marca que fins ara no existeix. Per vendre pollastres, el casino castellanenc no és el millor lloc, però és un bon lloc perquè adquireixi un prestigi Can Ramon. Can Ramon facilita la realització de tertúlies en el casino castellanenc, té la cortesia, aquí juga la Clàudia, que li ha encantat el projecte de fer col·loquis sectorials, de col·lectius diversos, avui els holandesos, avui els nous veïns de fora d'Europa, demà els empresaris, demà passat la gent gran, un altre dia la gent jove que està desorientada i aquí amb una tertúlia, amb una workshop es pot orientar i aquí jo diria que l'Isaac seria feliç. Aconseguiria que el casino prosperés i donés vida al poble. La Clàudia seria feliç i l'Isaac mexicano també. Per altra banda, el Ramon, imagina que li muntem unes aliances amb diferents llocs de la Costa Brava, Sant Feliu de Guíxols, Palamós, Platja d'Aro, Calonja, Santa Cristina d'Aro i Agostera, uns acords perquè els seus pollastres, que és una de les marques que anem a promoure, formin part de la vida quotidiana de les persones. Dels que hi viuen, dels que treballen. S'ha acabat el Lidl a comprar-se el menjar preparat, congelat. Pollastres de Can Ramon. Tenim pollastres per la família, el pollastron. Tenim pollastres per la gent jove, el pollastret. I tenim pollastres per als col·lectius, per les empreses, la pollastrona. Una família de pollastres que des de 1944 venen elaborant a Can Ramon. Molt bé, així serà.